Tots tenim somnis, encara que pocs es compleixen al despertar. Però aquest any, milers i milers de persones ens han ajudat a fer la nostra realitat. Construir l'SJD Pediatric Cancer Center Barcelona. I ho han fet per nosaltres, pels valents. 2018 ha estat un any increïble. I esperem que el 2019 es segueixin complint els nostres somnis i els vostres.